Estem arribant a Cala Bona, coneguda també com Cala Sant Francesc de Blanes. Són 9:15 de la nit d'aquest passat dissabte 28 de juliol i ja hi ha força gent que s'aplega sobre la sorra de la platja per participar al darrer dels actes que tancarà el cicle festiu de la Festa Major de Santa Anna, que hem estat celebrant aquests darrers dies. Es tracta de l'Aplec de l'Amor, una tradició que supera ja els 100 anys de vida al calendari de la Festa Major de Blanes. Fundat per Joan Ribas i Carreras l'any 1906, el que és més típic per l'Aplec de l'Amor és que els blanencs i blanenques es duguin el seu sopar i se'l prenguin a la fresca, vora el mar. Les sardanes i la música amb concerts són els al·licients afegits d'una jornada que es gaudeix còmodament ajagut a la sorra de la platja, a la qual s'hi ha arribat a peu, en cotxe o inclús en vaixell. Des de fa uns quants anys, la qüestió de portar-se el sopar de casa s'ha arranjat des de l'Ajuntament de Blanes, a base de vendre tiquets per menjar un dels àpats que diuen que és un dels més típics, que es feia per l'Aplec de l'Amor abans. Es tracta de pollastre amb xamfaina, acompanyat de vi o aigua. Una ració es podia comprar per 5 euros al tiquet i val a dir que enguany se'n van vendre uns 400. Conforme la nit va avançant, els llocs buits que queden a la platja són cada vegada més escassos. De fet, un dels comentaris més sentits durant l'Aplec va ser que hi havia més gent que l'any passat i des de l'organització es calcula que dissabte a la nit es van aplegar a Cala Bona més de 3.000 persones. L'Aplec s'havia encetat pròpiament dit a les 6 de la tarda amb l'audició de sardanes que va oferir la banda i cobla del Col·legi Santa Maria. Ja de nit, l'acompanyament musical va anar a càrrec de la cantant Beth, que va oferir un concert que forma part de la gira del seu darrer disc, Segueix-me el fil, presentat al gener de l'any passat. Un treball que, segons la cantant de Súria, ha significat alguna cosa més que una etapa a la seva carrera musical. Cada un és important i sempre dius que l'últim és el que estàs més orgullosa, però en aquest cas és veritat perquè va ser un procés molt xulo, ara em queda ja un pèl enrere, però va ser tot un procés molt bonic, tant de composar les cançons com després de l'estudi, amb el productor, amb els productors, la gent de l'estudi i tot, doncs vam fer com molta pinya, i amb la temàtica també, que era de cosir, tot això va sortir tot molt rodó, la veritat. Llavors era com que quan les coses surten bé, que dius, és ben bé que ho havia de fer ara, amb aquesta gent, en aquest moment, amb aquesta discogràfica, tot, no? Si bé la major part de cançons del concert de dissabte a Blanes corresponien al seu darrer treball, Beth també va oferir d'altres temes en anglès del seu anterior disc, així com alguna versió. Amb aquest disc, Beth ha ajudat a fer oblidar la seva cara més mediàtica, ja que es va donar a conèixer fa 10 anys al programa televisiu Operación Triunfo. Sí, d'allò fa ja molt temps. La veritat és que no ha sigut un canvi radical, sinó que suposo que com tothom et vas fent gran i no només professionalment sinó personalment van canviant els teus gustos, vas tenint més clar el que vols i sí, suposo que això a l'acadèmia vaig entrar amb 20 i ara en tinc 30, vull dir que sí que de noia a dona ja, quasi bé. La major part dels temes del concert, que traspuaven nostàlgia i tendresa, van ser força adequats per gaudir-los al magnífic entorn de Cala Bona. M'ha agradat molt, espero que la gent ara disfruti i estigui a gust, però la veritat és que és un dels llocs més bonics on haurem actuat, perquè tan a prop del mar em sembla que mai hem actuat, vull dir que molt bé. Com dèiem, amb aquest acte es va tancar el programa de la Festa Major de Santa Anna, un cicle festiu que d'aquí a una setmana serà substituït pels actes de la Festa dels Copatrons o, si ho prefereixen, la Festa Major Petita de Blanes. Moltes gràcies.